Que t'ha espantat, Felet? Mira, veus, Felet? Aquella muntanya que hi ha al capdamunt del carrer és el Montgrí. I aquella casa que veus tan gran que hi ha a sobre és el castell. I aquella cova que hi ha sota el castell és el cau del Duc. Veus, Felet? Al capdavall del carrer hi ha el riu, i a la vora del riu hi ha tot ple de salzes i pollancres i canyes. I per sobre del riu hi volen molts ocells. I si seguim riu avall arribem a la Gola, i allà hi ha el mar. I dins el mar les illes Medes plenes de gavians. Me'n vaig a mercat, Felet. La Carmeta va al mercat a comprar vesses ben fresques, refilant com en Felet i saltant com una daina. Lai, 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 la. Lai, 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 lai.